Les eleccions municipals de Catalunya han revalidat la victòria de Convergència i Unió a les eleccions al Parlament del mes de novembre i a nivell espanyol han col·locat el Partit Popular a municipis i autonomies doncs, a un salt de guanyar el govern espanyol, de guanyar la Moncloa. Aquest cap de setmana ho analitzarem amb dos convidats que són els responsables, l'un d'organització del partit a Catalunya, en el cas del Partit Popular, i l'altre, el responsable de Territori i Acció Municipal de Convergència i Unió. Aquesta nit ens acompanyarà Pere Calbó, que és secretari d'organització del Partit Popular de Catalunya i regidor a l'Ajuntament d'Igualada, per tant, llarga trajectòria municipal des de l'any 1995. I demà serà aquí amb nosaltres Lluís Coromines, secretari executiu de Territori, Militància i Acció Municipal de Convergència i Unió i actualment vicepresident primer del Parlament. També amb ells, al llarg de tot el dia d'aquesta nit i de demà, diferents ciutadans els faran preguntes sobre la qüestió que avui tractarem i demà també en aquest programa, que és passar balanç amb Convergència i Unió i amb el Partit Popular, de moment, del que va passar el dia de les eleccions municipals. Comencem. Bona nit, benvinguts un altre cap de setmana. A vostè té la paraula. Aquest divendres la té Pere Calbó. Senyor Calbó, bona nit. Hola, bona nit. Vostès ja s'hi veuen governant Espanya, no? No, no, no. Nosaltres començarem a governar Espanya en el moment que els ciutadans ens donin la seva confiança. És evident que nosaltres creiem que el país necessita un canvi, que necessita un canvi de govern, però és evident que som absolutament respectuosos amb el que els ciutadans decideixin a les urnes. Sí, això és el que li toca dir. Això és el que creiem. L'eufòria que demostren els líders del partit a Madrid i també a Catalunya davant d'un PSOE que no aixeca cap i que travessa una profunda crisi. Home, suposo que vostès han de fer gala públicament de la seva prudència, però interiorment hi ha molta eufòria ara al PP. No, més que eufòria tenim preocupació. Preocupació per la situació del país, perquè és evident que quan hi ha 5 milions d'aturats a Espanya, és evident que no podem tindre una situació d'eufòria. I amb la crisi econòmica que estem vivint, és evident que no podem estar eufòrics. Estem vivint amb preocupació, i el que estem vivint amb preocupació és l'agonia d'un govern. Un govern que veiem que no té respostes, que no té alternatives i que, per tant, nosaltres veiem amb molta preocupació que si al país no hi ha un canvi de polítiques ja, difícilment començarem a sortir de la crisi econòmica. Bé, una cosa és Espanya, bé, amb aquesta lectura que vostè en fa, i l'altra és Catalunya, on vostès s'han situat com a tercera força política després de les municipals pel que fa a nombre de vots. No seria el cas de regidors. Convindrà amb mi que aquesta tercera plaça, digui'm si està d'acord o no, l'han guanyada més per la debacle d'Esquerra que per mèrits propis, potser, no? No, jo crec que no, eh? No comparteixo l'anàlisi, ho dic perquè ja és un resultat que confirma el resultat que vam obtenir el passat mes de novembre, situant-se com a tercera força política al Parlament de Catalunya. Bueno, també perquè Esquerra, diguem-ne, va tenir també uns resultats per fer-s'ho mirar, com de fet ja s'ho fan mirar, no? Sí, sí. Bueno, d'aquest punt de vista hem de recordar que l'any 95 ja va un 0, també, tercera força al Parlament. Per tant, recuperem una posició que havíem tingut. I en tot cas sí que tenim un resultat històric en les eleccions al Parlament i tenim un resultat històric en el nombre de regidors a Catalunya en aquestes eleccions municipals. Vull dir, mai havíem tingut tant nombre de regidors com en aquestes eleccions. I sobretot hi ha una dada important que una mica marca una tendència. És a dir, en aquestes eleccions, si comparem quin ha estat l'increment de nombre de vots absoluts, en primer lloc és el Partit Popular, amb més de 80.000 vots. En segon lloc es situa Convergència, amb 54.000. En tercer lloc es situa Plataforma, amb 53.000. I en quart lloc les CUPs. A partir d'aquí ja tots són pèrdua de vots. Partit Socialista, més de 200.000, Iniciativa, més de 16.000, i Esquerra Republicana, doncs, a la dada la tenia per aquí, també en perd molt, més de 77.000. Per tant, què demostra això? Que és, evidentment, que on hi ha un suport en increment de vots absoluts importantíssim és amb el Partit Popular. I això què demostra? Que en la nostra posició central a Catalunya, que ja vam obtenir
ara fa uns mesos amb la nostra presidenta, Alicia Sánchez Camacho, al capdavant al Parlament, es confirma amb aquestes eleccions. Per tant, no és una flor d'estiu, sinó és una tendència consolidada i és un missatge clar. Els ciutadans catalans volen que el Partit Popular a Catalunya sigui una força central i, per tant, des d'aquest punt de vista, sigui una força que pugui també doncs, contribuir a introduir aquestes polítiques que és necessàries per sortir de la crisi econòmica. Vostè parla de força central, però, clar, per ser força central els queda un camí per córrer molt evident al Partit Popular de Catalunya. Ho dic perquè hi ha una gran distància entre el PP i les dues forces que també diuen que són les forces centrals, que són fins avui el PSC i ara també Convergència i Unió, no? Bueno, en tot cas, hi ha una força, que és el PSC, que hi ha una davallada importantíssima en aquestes eleccions, amb més de 200.000 vots de pèrdua, i hi ha també un increment de vots respecte a Convergència i Partit Popular, però nosaltres superem àmpliament, 80.000 envers 50.000. Per tant, és evident que nosaltres ens estem situant en aquesta centralitat de l'espai polític a Catalunya. I aquesta és una realitat, és a dir, aquesta tercera força política al Parlament de Catalunya no és casual. Significa o dona, simplifica el que estem dient. I aquesta és la nostra voluntat, ser un partit amb vocació de govern i ser un partit amb vocació de centralitat a Catalunya. Molt bé, obrim les preguntes a la taula, si li sembla, ens acompanyen 8 ciutadans, de fet, 7 ciutadans i una ciutadana, per ser políticament correctes, que és una petita representació de la societat civil, com cada setmana, que faran preguntes al nostre convidat, el senyor Pere Calbó. Si vol fer com ells, en pròximes setmanes pot fer-ho trucant-nos al telèfon que ara veuran aquest, que veuen sobreimpressionat a la seva pantalla, i si no poden venir fins aquí, com de fet ja fan cada setmana, es pot fer arribar un correu electrònic a vostè té la paraula, @canalcatalà.com i dir-nos què vol que quins temes volen que preguntem, que qüestionem els nostres convidats. Bé, qui vulgui de vostès? Qui és el primer? O primera, la primera, moltes per tant. Gràcies. La senyora, endavant. Soc Antònia Martín, del Sindicat d'Infermeria Satxe, secretària d'Acció Sindical, i nosaltres, bueno, com bé podem pensar tots, estem molt preocupats per tot el que ens ve amb la retallada de la sanitat, que no és una cosa que s'ha de mirar ja com una cosa que està instaurada, sinó que està instal·lada i, a més, ens vindrà més a partir, segurament, de la setmana que ve. Nosaltres el que volem preguntar és, des de la seva campanya electoral del Partit Popular a Catalunya en aquestes eleccions municipals, sempre han dit que no tolerarien aquesta retallada de la manera que s'ha enfocat des de Convergència i Unió i des de la Conselleria. Nosaltres voldríem saber què vol aportar o què pot aportar el Partit Popular. Moltes coses. I des d'aquest punt de vista, en aquesta campanya electoral, sí, la campanya que hem fet molt present i molt contacte amb el ciutadà, havia fonamentalment dues preocupacions. Una, la preocupació per la crisi econòmica, l'atur, i segona, aquesta preocupació que vostè esmenta per les retallades. Alguns han volgut fer la lectura que nosaltres no compartim, que aquests resultats avalen la política de retallades del govern de la Generalitat. I alguns pretenen fer dir, escolti, com hem tingut uns bons resultats, això avala aquesta política de retallades. No estem en absolut desacord. Retallar en l'àmbit de la sanitat, retallar en l'àmbit de benestar social, retallar en l'àmbit de la seguretat, són unes línies vermelles que creiem que no cal i no hem de traspassar. Per tant, hi ha molts altres àmbits en què es pot agilitzar, es pot racionalitzar l'administració sense arribar a aquests extrems. Que això no treu, i vostè ho coneixerà, que hi ha àmbits de la sanitat que també cal racionalitzar. Però una cosa és racionalitzar, millorar processos, i una altra cosa molt diferent és retallar d'una forma indiscriminada, que és el que ha proposat el govern de Convergència i Unió. Què podem fer? Actuació al Parlament. De fet, ahir, a la comissió del Parlament que tracta aquests temes de sanitat, van perdre Convergència i Unió propostes de resolució on es reclamaven determinades inversions en determinats hospitals. I, per tant, és un mandat del Parlament de Catalunya al govern, un mandat polític en una determinada direcció en contra d'aquestes retallades. I, sobretot, l'instrument en el que tots haurem de treballar és en l'elaboració del pressupost. Aquí marcaran realment les polítiques i les prioritats de cadascú. Nosaltres vam reclamar al govern de Convergència i Unió que presentés aquest pressupost abans del 30 d'abril. I, evidentment, el govern de Convergència i Unió no va voler i ha volgut esperar a després de les eleccions municipals, segurament per aplicar el seu pla a cul. I això nosaltres hem manifestat que aquesta serà la nostra política i això és el que nosaltres defensarem al Parlament de Catalunya. Molt bé. Raül Moreno. Bé, bona nit. Bé, jo li voldria preguntar al senyor Calbó, doncs, diverses coses, no? Si és una qüestió, si estem parlant de fer balanç d'aquest any o de com han anat les eleccions, jo li voldria dir una miqueta, doncs, bueno, en tant que el Partit Popular, com bé sabem, és hereu d'Aliança Popular, que a la vegada també eren els que participaven del moviment de franquistes,
doncs bé, és una mica, diguéssim, paradoxal, doncs que persones, en aquest cas, doncs d'una classe alta i que no tenen pas problemes per arribar a final de mes, doncs ens estiguin intentant, no sé si donar lliçons, però sí doncs, intentant fer-nos veure doncs, que la situació és greu, evidentment que ho és, però no hem d'oblidar també que si estem en aquesta situació de greu crisi econòmica, hi estem perquè, entre altres coses, gent com vostès, gent, diguéssim, de classe alta i gent de la banca o gent, diguéssim, de l'economia, doncs ens hi ha posat, no? I com sempre, doncs al final acabem pagant doncs, a la gent, al poble, doncs als col·lectius més febles, com poden ser doncs, els jubilats, com pot ser la gent que necessita que s'apliqui una llei de dependència. I a mi m'agradaria preguntar, és a dir, si hi ha tants problemes de retallades, per exemple, quan es tornaran, per exemple, els diners que es van injectar doncs, als bancs quan patien aquestes fallides? Perquè d'això sembla que no se'n parla. En el moment que tenien aquestes fallides, l'Estat sí que sembla que els va treure, diguéssim, d'aquest clot en el que es trobaven, però aquests diners es tornaran? Quan es tornin, com s'invertiran? De quina forma, diguéssim, es pregunta a la ciutadania de quina manera vol participar? Perquè, clar, si no, és que sembla que siguin una miqueta doncs, que baixin doncs, a peu de carrer doncs, per diguéssim, per comprendre i per ser comprensius amb les problemàtiques de les persones, però després, una vegada han aconseguit, a través de, diguéssim, crear tots els consistoris, sumant tots els vots de les persones, però després sembla que no interessi que la gent participi. Dic, de quina manera vostès escoltaran o faran partíceps a totes aquestes persones que avui en dia estem veient que han arribat ja a un punt, diguéssim, d'estancament i d'ofegament tan greu que bé, doncs que la indignació doncs, està estenent com una bassa d'oli, i si la resposta és actuar només amb violència i sense diàleg, doncs no entendria que després defensessin doncs, polítiques, diguéssim, de justícia social, no? Vostè forma part del col·lectiu dels indignats, suposo. Bé, sí. Ho dic per la forma en què s'expressa. Sí, jo no sé si el senyor Calbó és de classe alta i si se sent corresponsable de la crisi o no. En tot cas, pot contestar. No, tot el que, si ho soc, és la primera notícia, dir, no? Eh? És la primera notícia, perquè no... Però és que tampoc es tracta que jo expliqui la meva vida, no? No. Però explicarem diverses coses, perquè a part d'una pregunta ha fet tot un recorregut històric, sí, que m'agradaria algunes coses precisar-les. Sí, sí. Per la seva edat i per la meva, nosaltres no vam viure el franquisme. Uh-huh. Per tant, jo no em sento hereu del franquisme. Però el seu partit polític, sí. Perdoni. Jo parlava del partit polític, no de vostè. Sí, bueno, però anem a clarificar. Per tant, nosaltres no ens sentim... Jo personalment sempre he viscut en democràcia, des que he tingut urs de raó. I, per tant, des d'aquest punt de vista ens situem. L'Aliança Popular és un partit absolutament democràtic en el seu moment, i hi ha una refundació a l'any 90 on sorgeix el Partit Popular. Eh? Uh-huh. Per tant, nosaltres tenim una tradició democràtica que no em permetem que ningú ens la posi en qüestió. Sí, però eren els que portaven els franquistes que formaven part del moviment. Vostè, si vol insistir en el cliché, no, podem insistir en el que cliché, no és el cliché, però la realitat, no, però la realitat no és que l'Aliança Popular... És la història. L'Aliança Popular eren els mateixos amb un canvi de nom. El Partit Popular es refunda l'any 90 i miri, sí que jo em sento hereu, que no vaig viure el franquisme. Imagina't l'hereu que jo em puc sentir. Jo dic el partit. Per tant, des d'aquest punt de vista, està claríssim. És que jo no perdem més temps amb aquests clichés perquè jo no tinc de justificar la meva democràcia, que som democràtics perquè és evident. És que no l'evidència no són clichés. No són clichés, sí que són. Sí que és la història. Sí que són, no és, la realitat. Sí. Són això. Negar la realitat. Igual, perdó. Sí. Calbó, sisplau. Com l'altre cliché és, escolti, vostè és representant d'un partit de classe alta. Vostè desconeix la que és el Partit Popular. Vostè no coneix els militants del Partit Popular. Perquè jo li puc presentar que la immensa majoria de militants del Partit Popular no són de classe alta. I això no vol dir que ens desmereixem ni en cap moment. Jo no sóc de classe alta. La qual cosa és molt preocupant. Jo no sóc de classe alta. Bueno, que la classe obrera voti la dreta... A fer una afirmació que no té absolutament res a veure amb la realitat. Però anem al fons de l'argumentació, en tot cas. En segon, i a la resposta respecte, a la no anem ni entendem. Segon, tercer tema, el tema tot el tema dels bancs. Nosaltres ens vam mostrar al Partit Popular, ho dic que cadascú ha d'assumir les seves responsabilitats, en desacord de com el Partit Socialista, des del govern de l'Estat, va fer la seva política respecte a la injecció d'avals, compra d'actius als bancs. Però nosaltres els vam exigir i vam dir, escolti, tal com ho estan fent, no ho estan fent bé. Perquè vostè, a l'hora que fa això, ha d'establir garanties perquè els bancs després reverteixin aquest ajut que vostè està fent en crèdits a les famílies i en crèdits a les empreses. I aquest va ser el posicionament del Partit Popular. El govern de l'Estat va optar per un altre model i ara en paguem les conseqüències. Però cadascú tindrà les seves responsabilitats. Tercer lloc, escolti, nosaltres no anem donant lliçons, però la realitat és que a l'etapa de govern de José María Aznar, a Espanya es van crear 5 milions de treball, de llocs de treball,
I en aquesta etapa de Rodríguez Zapatero s'han creat 4 milions i mig aturats. I aquesta és una realitat incontestable, són xifres clares, i aquesta és la realitat. I nosaltres diem, escolti, les polítiques de l'esquerra, què han generat? Atur i retallades socials. Nosaltres creiem que en les nostres polítiques podem generar ocupació i garantir l'estat del benestar. I aquesta és la confrontació de models entre el Partit Popular i el Partit Socialista. Com ho faran? Volem que li expliqui? Jo ho podem anar explicant. Dir-ho és fàcil. No, és que no, aquest és un altre cliché. I dalt, dir-ho, no, clar, perquè no, perquè ho hem demostrat, és que hem governat des de l'any 96 al 2004, el Partit Popular ha governat Espanya. Però per què clichés? Aquestes xifres, perdoni, i aquestes xifres de 5 milions de llocs de treball són unes xifres que hem generat. No genera l'Estat, no generen les polítiques, els treballs els generen els empresaris. Però sí que aquell govern va establir unes condicions. Recordem que l'any 96 ningú donava un duro, em permet l'expressió, perquè Espanya entrés en les condicions de Maastricht. Recordem d'això, també. Perquè ho oblidem fàcilment. I nosaltres hem demostrat, el nostre aval és que hem fet una gestió al govern de l'Estat que hem demostrat aquestes qüestions. I per tant, i per això tenim un programa electoral on expliquem fil per randa les mesures que volem impulsar per tornar a fer això que ja vam fer en el seu moment. Bé, en tot cas, jo sí que els agrairia que, com que avui volem fer balanç de les municipals, intentem, vostès poden fer les preguntes que vulguin, però, home, en la mesura del possible, entrar en aquest escenari, no?, que... Contesto el que em pregunta, no? No, evidentment, que ha obert les municipals. No? Bé, hi ha moltes veus, hi ha moltes mans alçades. Carles García, sí. Endavant. Hola, bona nit, senyor Calvó. Anem a veure, ara que el seu partit sembla que està aparentment més a prop de la realitat catalana, la meva consulta és que quin seria el seu vot davant del Codi de Consum. Jo estic com a advocat amb una associació de consumidors, és un tema que ens preocupa moltíssim. Codi de Consum quin? Bueno, el que es va aprovar en el Parlament de Catalunya? El que es va aprovar el que va... i el que sembla que vostès doncs, bueno, van fer una sèrie de queixes. Les vam manifestar la nostra discrepància en alguns aspectes d'aquell codi que va aprovar el govern tripartit. Mm. I a dia d'avui, el seu vot, quin seria? Sobre el que ja es va fer aprovar, mm-hmm. el mateix que vam tenir. Nosaltres som un partit coherent. És a dir, el mateix que es va votar al Parlament de Catalunya, defensaríem el mateix. Nosaltres hi ha alguns aspectes del Codi de Consum que creiem que suposaven alguns avanços, i hi havia alguns aspectes que nosaltres es manifestàvem en desacord, i per això no li vam donar suport. Per tant, mm-hmm. amb aquell text en concret, li diria el mateix que ja vam tenir. Si aquell text es pot millorar i es pot modificar, doncs podem analitzar quina proposta en concret ens podem posicionar. Ho deia per alguna cosa... Bueno, amb la mateixa línia que sí? d'aquesta consulta, m'agradaria saber que també com veu la política de la protecció del consumidor que s'està duant a terme a dia d'avui i com hauria o bé es podria modificar aquesta política de la protecció del consumidor, que som tots consumidors, per bé o per mal som tots. Jo crec que hi ha alguns camps que cal, hi ha un camp per recórrer amb la protecció dels consumidors. És evident que, sobretot en el que són grans serveis de grans companyies, s'ha pogut avançar en alguns aspectes, que hi havia alguns abusos clars i manifestos respecte a algunes qüestions. La legislació ha introduït algunes modificacions en aquest sentit, però cal un camp per recórrer. Per altra banda, l'arbitratge jo crec que ha de ser l'eina realment per garantir doncs, els drets dels consumidors i sobretot per garantir una resolució ràpida i eficaç dels conflictes entre els consumidors i els proveïdors o les empreses que presten aquests serveis. Però si vol alguna qüestió més concreta li podria precisar... Cal millorar? Jo crec que sí. Jo crec que no podem estar satisfets. És a dir, reconeixem que hi ha hagut alguns avanços, però jo crec que hem d'anar molt més enllà. És a dir, la gran pregunta que ens hem de fer és, nosaltres com a consumidors ens quedem satisfets en la defensa dels nostres drets? Segur que hi ha elements per millorar. Ens acompanya també un estudiant de Ciències Polítiques, Carles. Bona nit, senyor Calvó. A mi m'agradaria fer-li una pregunta molt, molt ràpida. Quines diferències hi ha entre el senyor García Albiol i el senyor Josep Anglada? Perquè en aquestes municipals s'han vist que diferències no n'hi ha gaires. Bueno, jo discrepo, eh? Jo discrepo sí. que hi ha bastantes diferències entre uns i les altres. En primer lloc, perquè el senyor García Albiol té un programa de govern pel conjunt de Badalona, en la qual hi ha un aspecte que és la integració de la immigració, en què ha explicat les seves propostes, hi ha un altre aspecte de seguretat, però després té un altre programa molt més ampli per la ciutat de Badalona. Jo el que he pogut sentir del senyor Anglada i de la resta de candidats en aquestes eleccions municipals és que només basen la seva acció política en l'exclusió de la immigració, cosa que nosaltres no la basem en això. Nosaltres el que volem garantir és una integració de la immigració real, efectiva. Per què? Perquè nosaltres detectem que hi ha barris, hi ha municipis a casa nostra que hi ha un problema real d'integració de la immigració.
I, per tant, nosaltres creiem que s'hi ha d'abordar aquest problema. Que el que no podem fer és el políticament correcte, que és fer veure que no hi ha problema, donar l'esquena a aquells veïns que estan patint aquella situació i, per tant, fer veure que les coses no succeeixen. Nosaltres abordem i aportem les nostres propostes al respecte. A partir d'aquí, alguns han intentat distorsionar el nostre missatge i nosaltres estem explicant el que explicàvem sempre. Nosaltres hem mantingut una política d'immigració conjunt d'Espanya aquí absolutament coherent. Defensem el mateix ara que l'havíem defensat als anys 96, perquè ens entenguem, i nosaltres no som els de paper, no hem passat dels papers per a tothom, com el Partit Socialista, a defensar alguns aspectes concrets, igual que els que estem defensant nosaltres, que hem pogut veure en aquesta campanya de les eleccions municipals per part d'alguns alcaldes socialistes. Nosaltres hem estat coherents i nosaltres quina és la nostra política d'immigració? Una defensa d'una política d'immigració legal i ordenada, basada en drets i deures, i amb una integració reclamant que les persones que vinguin a casa nostra coneguin els nostres valors i els assumeixin com a propis. És a dir, de la mateixa manera que nosaltres com a societat ens exigim uns valors i un compliment d'uns deures, i aquí ningú es qüestiona que això sigui així, si ve una persona a casa nostra haurà de conèixer aquests valors, assumir-los i també respectar-los. Exigim els altres el que primer ens exigim com a societat. I aquells pamfletos del PP de Badalona, no queremos romanos? No, això no és així, és que no és així. En aquells fulletons apareixia una fotografia que prèviament havia estat publicada a un mitjà de comunicació, i això no se'n parla, una fotografia on es veia una pancarta en un balcó, però en cap moment deia que el Partit Popular defensava això. Escolti, ja que estem a Badalona, què passarà a Badalona? Ha guanyat la llista més votada, ha estat la de Xavier García Albiol. D'una forma important, a més. Sí, però necessitarà pactar per governar. A veure, la legislació el que ens diu és el següent. Com acabarà això? Bueno, ho sé, clar, jo no, si ho sapigués em podria dedicar a l'evidència, no? Però no ho sabem, en aquests moments, el dia d'avui no sabem com acabarà. És evident que hi ha una llista més votada amb diferència, que és la del senyor Xavier García Albiol. Per tant, els badalonins han expressat clarament quina és la voluntat en aquest sentit. I què diu la legislació? Escolti, el dia de la Constitució del ple, que serà el proper dissabte 11 de juny, si hi ha un candidat que obté majoria absoluta, surt nomenat alcalde, i si cap candidat obté majoria absoluta, és alcalde aquell que representa de la llista més votada. Bé, però no cal esperar el dia 11. Els pactes seran abans, si n'hi ha, no? Si n'hi ha, però... És a dir, vostès pactaran amb Convergència i Unió? Home, jo crec que Convergència i Unió... Permeti que li faci la pregunta més directa. O Convergència i Unió voldrà pactar amb vostès a Badalona? Això li he de preguntar al senyor Colomines demà. D'acord, li preguntaré demà, la mateixa pregunta li faré. Però vostè què li diu al nas? Jo crec que haurien de permetre que el senyor Xavier García Albiol fos alcalde de Badalona i poder desenvolupar el seu programa electoral, és el que jo crec. El que faran, li haurà de preguntar al senyor Colomines. Rubén. Sí, hola, buenas noches. Soy Rubén Petilo, soy argentino de nacimiento, llevo más de media vida aquí. Hay algunos temas que ya nos diferencian de entrada, porque además de estar indignado como ciudadano, pertenezco a un sector que está indignado desde que yo estoy en él, que es el sector del taxi. Pertenezco a una de las organizaciones que están integradas en la Federación de Asociaciones de Taxistas Independientes, con locales ahí en la calle 028 de Zona Franca. Lo digo para que no quede lugar a dudas de dónde vengo y en nombre de quién hablo. El tema del taxi es histórico, no lo voy a repasar, evidentemente. De aquí para el futuro, yo formo parte de un colectivo que queremos presentar propuestas muy concretas, teniendo en cuenta las características del sector. Y ese sector es un sector que está muy cerca de la sociedad, o sea que hay que hacerlo socialmente, que sea justo y equitativo, de la misma forma que técnica y tecnológicamente tiene que ser humano, es decir, las tecnologías que puedan haber que tienen que estar a favor de un servicio más humano. Y por último, que es donde fallamos, que sea económicamente rentable. Hasta ahora no hemos tenido un interlocutor fiable y cuando encontramos alguno que fue medio por casualidad, históricamente estoy hablando, no ha habido voluntad política. En el caso del taxi, concretamente, el PP estaría a favor de una propuesta para que se amortizaran licencias del área metropolitana de Barcelona. Deixem la resposta per després de la publicitat, li sembla, senyor Calabó? Molt bé, doncs una pausa i continuem de seguida amb la resta de la taula. Fins ara.
Aquesta nit de divendres donem la paraula a Pere Calbó, secretari d'Organització del Partit Popular de Catalunya, i intentem, encara que surten preguntes més genèriques, ja ho ha vist, passar balanç al que va passar a les últimes eleccions municipals. Li preguntava abans sobre l'amortització de llicències a l'àrea metropolitana de Barcelona, de taxi. Sí, sí. És evident que l'Instituto Metropolitano del Taxi, en algunos aspectos, no ha hecho una buena gestión. Y ahí nuestro grupo en la área metropolitana, en la Mancomunidad, se ha manifestado en contra de algunas de las decisiones que el Instituto ha tomado. Sobre la pregunta en concreto que usted me hace, hay que buscar un punto de equilibrio entre lo que puede ser la amortización y lo que no puede ser un exceso de intervencionismo que, en el fondo, ahogue la actividad económica. Y desde ese punto de vista hay que buscar ese equilibrio y, sobre todo, adecuarlo a la normativa europea, que es, las directivas europeas cada vez inciden más en esos aspectos de regulación, pues, de la actividad económica, y buscando que una cierta medidas más en la línea de una cierta liberalización. Pero hay que buscar ese punto de equilibrio. Y desde ese punto de vista, yo no soy especialista en esa materia y permítame que a lo mejor no le pueda concretar exactamente ese punto que usted me pregunta, pero sí que nuestros compañeros en el Ayuntamiento de Barcelona, Alberto Fernández Díaz, y en el área metropolitana, que también llevan estos temas, pues podrán concretar. Me imaginaba una respuesta así, porque es la que más o menos estamos teniendo desde que queremos arreglar los problemas estructurales que tiene el sector. Y ojo, me refiero a los interlocutores, ¿eh? No estoy identificándolo con el PP, por ejemplo. Está hablando del gobierno. En el que está, el gobierno, que es el Instituto Metropolitano del Taxi. Las administraciones que estuvieron en su momento y que van a poder estar, pero que hay una composición bastante diversa, por eso quería conocer el planteamiento concreto del partido al que representa. Que no ha podido ser tan concreto como usted quería. No, por eso, pero bueno, en esta dialéctica así también. Prefiero no concretar a riesgo de equivocarme, de decir una cosa que no es exacta, porque yo ahora. ¿Puedo aclarar una cosa? Agradecimiento a esta proximidad que tienen la obligación de hacer los políticos, porque no recordemos, que el 50% de la población no ha votado. Está fallando algo en la democràcia. Bé. Moltíssimes gràcies. David. La meva pregunta anava bastant lligada al que comentava. Deia el senyor Rubén. Sí. Hi ha un nivell de participació en una democràcia que jo considero que és molt baix. És la tercera preocupació dels ciutadans espanyols, vull dir que totes les enquestes del CIS i tal, la desafecció política que hi ha entre la ciutadania i els polítics. Després de les eleccions, cada vegada passa el mateix, és igual la participació, hi ha una petita frase com a molt, però no hi ha una reflexió profunda sobre què està passant, ni quines millores realment es poden fer. Hi ha hagut moviments com els que hi ha hagut a plaça Catalunya, que precisament aquest matí han intervingut les forces policials, quan fa una setmana, per exemple, tots els partits polítics, evidentment, fent ús de l'estratègia electoral, fins i tot els que es mostren més contundents quan hi ha manifestacions d'aquesta mateixa gent en època no electoral, doncs estaven encantats de la vida. Jo crec que i deien que estaven a favor de les manifestacions. Bueno, és un punt més d'aquesta desafecció. Jo li volia fer dues preguntes molt concretes. Una, si des del seu partit pensen obrir noves vies per escoltar a la gent que no vota perquè està molt disgustada amb el sistema actual, com aquesta gent que ha sortit al carrer, i després què opina del que ha passat aquest matí, perquè membres del seu partit, no sé què deia vostè en concret, però la setmana passada, com deia, estaven dient que no. Vull dir, aquesta manera de aquests tripijocs d'ara sí, ara no, vull dir, la política jo considero que necessita valors. I segurament la societat veu que en la política hi ha de tot menys valors. I amb gestos com aquests no ajuden. És a dir, avui dic A i demà dic Z. M'agradaria saber una mica sobre aquests dos punts, com ho veuen. Anem per parts. Jo no tinc consciència que la gent del meu partit hagi dit A i ara hagi dit Z. El que hauran dit, que és el que jo he sentit, és dir, escolti, nosaltres comprenem que pugui haver certa indignació en una situació econòmica del país, en una situació social del país, i que això creï una resposta. A partir d'aquí, dir, mai ho hem dit, que la forma d'expressar, i nosaltres vam dir, escolti, la millor forma d'expressar ara cadascú lliurement aquesta indignació és a través del vot.
perquè precisament el sistema democràtic, la gran arma que ens dona és escollir nostres representants a través del sistema del vot. Per tant, això és el que vam dir, no hem dit una cosa diferent. Però permeti'm que faci una reflexió sobre això, una mica agafant la seva pregunta, però fent-la una mica de reflexió una mica més àmplia. A Barcelona, i això sí que jo li puc explicar una mica més com a portaveu del meu grup parlamentari i la Comissió d'Interior del Parlament de Catalunya, hi ha un problema, un fenomen que es produeix assíduament, que és que quan es produeixen grans celebracions d'esdeveniments esportius, doncs hi ha un conjunt de persones molt minoritàries que aprofiten aquestes celebracions per generar aldarulls. Nosaltres al Parlament de Catalunya hem reclamat en el seu dia al conseller d'Interior, i vaig fer-ho jo personalment, que calia establir mesures preventives per evitar aquesta situació. Perquè el que no podem admetre, creiem, com a societat, és que dia determinats comerciants o determinats veïns, miri, escolti, com vostès viuen aquí, hauran d'aguantar cada gran celebració esportiva que li puguin fer qualsevol actuació contrària al seu patrimoni, etcètera, etcètera. Per tant, què cal? Què li vam demanar al conseller d'Interior en el ple del Parlament? Escolti, conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona, analitzem quines mesures preventives podem adoptar perquè això no passi, perquè tothom té dret a la celebració i això nosaltres tothom en gaudim, però alhora no, el que no podem permetre com a societat és que cada celebració sigui un... alguns ho aprofitem per constantment fer aldarulls. Sí. Bé, ah, perdó, perdó. Sí. Per tant, caldrà veure, i ara encara estem les dades massa recents com per poder analitzar, però si realment aquest desallotjament es deu a intentar buscar, que no ho sabem, que és el que han dit, i que per això caldrà analitzar-ho, una actuació preventiva per poder evitar que es pogués aprofitar aquell campament amb el que ningú sabia que contenia aquella plaça, doncs per evitar aldarulls, caldrà analitzar-ho. D'acord. Sí. Però jo el que li vull dir és, sí, per què els polítics, per enèsima vegada, cometen l'error que denuncia la societat permanentment? Per què enganyen la societat? És a dir, ja sé que no ha pres la decisió vostè aquest matí. No, però és que el tema d'aquest matí no és molt clar. Anem a... No, ja ho sé. L'hem coneguda a través dels mitjans de comunicació. Per això li pregunto. Per això, estic fent una... No estic acusant en absolut, i menys a vostè. Sí, sí. Jo estic fent una reflexió sobre el que parlava jo dels valors. Sí. És a dir, aquest matí, i això passa amb aquest partit i amb tota la resta, el que s'ha dit és que era una neteja de la plaça. Vull dir, jo amb el que estic dient és que amb això... Inicialment, és el que s'ha transmès a través de... Sí, bueno, i el senyor Homs, vull dir, també ho deia, quan estaven fent la intervenció, ha dit, bueno, quan acabem de netejar, ho ha dit el Cuní, vull dir, jo ho he llegit, no l'he vist en directe, però ha dit, quan acabem de netejar, poden tornar. Què vol... Sisplau, vull dir, és que estem fomentant aquesta desafecció. Però cal saber què ha passat. Per nosaltres la informació que disposem... Jo he vist unes imatges i eren molt clares, però... Sí, bueno, però vostè segurament és el final de la seqüència. He vist el principi, després ja he hagut de sortir. S'havia deduït qüestions de salubritat, etcètera. Jo crec que ens cal una mica de perspectiva per veure... No és la informació que al llarg... Aquesta gent que ha sortit al carrer, que estava a la plaça, vull dir, en cap moment s'han organitzat bé i jo m'hi vaig apropar, evidentment. Vull dir, bueno, hi ha gent acampada, però vull dir, són gent que s'han encarregat de netejar, que estaven fent propostes i tal. I això es fa avui i no es fa la setmana passada, per alguna raó en concret, que és, bé, va lligar tot el que... Està clar l'argument, està clar el que vostè ha dit i no sé si... Nosaltres, afegir una cosa, que d'informació que ens han facilitat directament des del govern i, per tant, en aquell moment, després caldrà analitzar tota la seqüència, que no la tenim el dia d'avui encara, totes les dades. Però la seqüència és que en un moment donat sembla ser, i caldrà comprovar, que aquest procés de neteja s'impedeix, es dificulta. Jo dic la informació que ens transmet. Sí. Caldrà contrastar-la després. Bé. I on sembla ser que això provoca la intervenció. Caldrà analitzar què ha succeït i com ha succeït. Si vostè el que m'està dient, escolti, que no té cap sentit i que no és justificable no fer aquesta intervenció pel sol fet que hi hagi eleccions, estem d'acord? Això estem d'acord. Si la pregunta és aquesta... És que l'oportunisme... I que es faci... Això estem d'acord. Escolti'm, tornem a fer balanç. Però caldrà veure tota la seqüència. Ja n'hem parlat molt d'aquesta qüestió i a mi m'agradaria... Sí. Ja els introduiré, si no, les preguntes. Abans li deia, què passarà a Badalona? Vostè em deia, no tinc una vareta màgica. I ara li pregunto, què volen que passi a Barcelona? Ja que estem a Barcelona. Canvi de polítiques. Claríssim. Què vol dir? Què vol dir? Vostès aspiren a entrar al govern de Barcelona? Nosaltres aspirem a canviar les polítiques. El que no aspirem és a mantindre certes polítiques. Però per canviar les polítiques s'ha de governar. Clar, s'ha de governar, evidentment. Per tant, vostès esperen arribar a un acord amb Xavier Trias per entrar per primera vegada a governar Barcelona. Nosaltres, diem clarament, nosaltres som un partit amb vocació de govern. O sigui, ens presentem a les eleccions per governar. Per governar allà on els ciutadans ens permetin governar, evidentment.
però per governar. No ens presentem per dir, escolti, estem contents d'estar en l'oposició. No, la nostra vocació és de govern i de centralitat. Per tant, escolti, si tenim l'oportunitat d'aplicar el nostre programa i, sobretot, de canviar les polítiques que el tripartit a l'Ajuntament de Barcelona, primer bipartit en el govern, i des de fora amb Esquerra han anat impulsant, és el que volem fer. Badalona, Barcelona, ara li pregunto per Tarragona. A Tarragona, la llista més votada ha estat la de l'actual alcalde, Josep Félix Ballesteros, però, en canvi, els 7 regidors de Convergència i els 7 del PP... Del Partit Popular. Sumen 14. 14. Sumaran vostès aquí? Què passa a Tarragona? Bé, és el que s'està parlant. Clau, senyor Calbó. És el que estem, bueno, és que s'està parlant. Vostè vol ja la resposta... S'està parlant. S'està parlant. Vol dir que està negociant. No, la nostra prioritat... Li farem al revés. Quines són les nostres prioritats? Ajuntament de Barcelona, poder governar allà on hem tingut llistes més votades, que és Badalona i Castelldefels, per exemple, i poder ser decisius allà tot arreu com puguem ser decisius. Tarragona, Reus, la Diputació de Barcelona, la Diputació de Tarragona, que aquí no són tan decisius, però creiem que podem tindre un paper important. Tots els pactes han de ser amb Convergència i Unió, ja ho veu. No necessàriament. Catalunya és molt... La gran majoria. La gran majoria és amb Convergència i Unió. Però hi ha altres poblacions que pot ser amb el Partit Socialista. I vostè creu que Convergència i Unió voldrà? Ja li preguntaré demà al senyor Corominas, però digui'm la seva impressió. La seva impressió és el que estan manifestant fins al dia d'avui és que no. Bé. Prefereixen anar amb un partit, en alguns casos, que les eleccions li marquen una tendència clarament a la baixa, com pot ser Esquerra Republicana, en alguns indrets, com el Partit Popular, per exemple. Jordi. La sensació, Després ho veurem quan es quedi concretant. Jordi. Bona nit, senyor Calbó. Bona nit. Jordi Rutllant, de la Fundació Comerç Ciutadà, i que haurem la temptació de preguntar-li sobre comerç. Vostès ara són tercera força política al Parlament, han avançat clarament en les eleccions municipals i, per tant, el seu pes polític dintre de Catalunya ha augmentat en relació a l'anterior legislatura. Clarament, sembla que a Madrid vostès, quan hi hagi eleccions, avançades o no, aconseguiran també el govern de l'Estat. Tot i que Catalunya té competències a nivell de comerç, també sabem que hi ha determinades lleis òmnibus que per unitat de mercat o per altres principis tenen una certa influència en el que legislem aquí a Catalunya, per exemple, en el tema d'horaris comercials, en el que se'ns fixa quin és el mínim d'obertures que han de fixar les comunitats. La meva pregunta és, tenint en compte que el govern actual de Catalunya ha manifestat i ha dit clarament que vol tirar endavant una nova llei de comerç, el Partit Popular, donat que té més pes en l'autonomia i que les lleis de comerç sempre s'han intentat fer amb consens a tots els partits polítics, entén que tenim un model de comerç diferent al que té a Madrid, el que hi ha a Madrid, per exemple, que és una comunitat far del seu partit, i, per tant, potser mantinguent algunes diferències de criteri amb altres polítics del seu partit, aquí recolzaran mantenir la mateixa línia en quant a model de comerç. I, d'altra banda, si quan estiguin governant els seus companys de partit a Madrid hi ha alguna tendència per part de l'Estat de voler legislar de manera que es canviï o es liberalitzi més el model de les autonomies i, per tant, el català, vostès faran l'esforç de parlar amb ells per intentar que comprenguin que aquí tenim una altra realitat i que la riquesa d'aquest país es fonamenta en gran part en petites i microempreses, moltes d'elles del comerç, i que hem mantingut encara un menor grau de destrucció d'aquestes petites empreses comercials aquí a Catalunya, que a Madrid, per exemple, precisament gràcies a la protecció que ens dona aquesta legislació que ha aconseguit crear un model diferent de comerç. Vostè sap que la legislació que en l'anterior legislatura es va aprovar per part del Parlament de Catalunya no era la proposta que sortia del sector. Per tant, el que va aprovar el tripartit, la llei vigent, l'adaptació de la normativa europea a casa nostra, no és el que reclamava el sector. No li parlo de... Com a model, que és diferent. Per tant, el que s'ha aprovat no és el model que el sector demanava, no és exactament el model que el sector demanava, i és que per això, entre altres raons, nosaltres no li vam donar suport a aquella aprovació. Per què ho explico, això? No per mirar enrere, sinó per dir, escolti, és que necessitem modificar aquesta legislació, perquè volem adequar-nos més al que demanava el sector del que va fer el tripartit. Per tant, per això jo li faig aquesta referència, perquè vostè sap que no és el que demanava el sector. En segon lloc, nosaltres hem defensat una cosa d'una forma clara. Nosaltres hem d'abordar un procés de simplificació administrativa importantíssim a Catalunya. La burocràcia ofega l'activitat econòmica, l'intervencionisme mata l'activitat econòmica. I, per tant, des d'aquest punt de vista, hem de no liberalitzar, sinó simplificar tot aquest procés administratiu per fomentar l'activitat econòmica. I segur que amb això estarem d'acord, des d'aquest punt de vista. Tercer, també hem de complir la normativa europea. El que no podem fer és fer trampes al solitari, aprovar coses que sapiguem que després
la normativa europea no ho permetrà, i per això també hem de ser respectuosos. Quart, nosaltres defensarem el model de comerç català, sempre l'hem defensat, quan ja estava l'any 96 el govern de l'Estat, i nosaltres havíem manifestat i havíem fet precisament el que vostè reclamava amb el govern de l'Estat, aquest paper. Bé, no ara, però, més temps. I acabo, però això no es pot confondre amb fer una política intervencionista, proteccionista, que ofegui la teoria econòmica. Són dos aspectes diferents. Més representants de comerç, i en aquest cas de Badalona. Marcel. Tornem a Badalona, continuem el comerç i tornem a Badalona. Al llarg del debat ha anat parlant d'integració, de no es poden traspassar unes línies vermelles, de recuperació... Sí, però en quant a missatge. De recuperació econòmica, de polítiques per sortir de la crisi i de més. No? La consulta que el conjunt de comerciants de la zona de Badalona ens fem és vostès, que han utilitzat una campanya política determinada en aquestes últimes eleccions a la ciutat de Badalona, que ha estat referent utilitzat pel seu propi partit polític, el missatge aquest que s'ha anat donant, fins a quin punt creuen que pot afectar en quant a la imatge d'una ciutat que intenta tirar endavant, ressorgint en tema de turisme, en ser atractiva per reclam de consumidors, etc. És a dir, creu que s'han traspassat algunes línies vermelles de les que es mandava abans pel seu propi partit? Nosaltres el que hem fet, o hem pretengut fer, és parlar de problemes reals que es succeïen a Badalona. Ja, parlar concretament d'integració social i seguretat. Sí, entre altres qüestions. Entre altres qüestions, entre altres qüestions. Aquestes n'hem parlat, entre altres qüestions. Per tant, des d'aquest punt de vista, el que nosaltres creiem, i això ho lligo amb el que em preguntava abans de l'afecció o desafecció amb els polítics, és a dir, escolti, hi ha afecció quan vostè està parlant del que realment està preocupant els ciutadans. I, en tot cas, el resultat electoral demostra que nosaltres no anàvem tan equivocats quan plantejàvem alguns problemes que estaven succeint a Badalona. El resultat electoral que, evidentment, demostra, com s'ha anat analitzant i des de diferents àmbits, que hi ha una voluntat de canvi, que hi ha unes ganes que hi hagi un canvi important a nivell de conjunt social i econòmic. Per tant, vol dir que el nostre missatge ha connectat amb les preocupacions dels ciutadans. Ha connectat amb unes preocupacions. No entrarem a valorar això. La consulta... La consulta és la imatge que vostès estan projectant. Per la campanya que ha fet el Partit Popular de Catalunya, ha projectat una determinada imatge de Badalona. Però quina gran pregunta és. És el que pregunta ell. Què han projectat els altres partits respecte al Partit Popular a Badalona? És el joc que han estat fent. No, el joc no. Escolti, nosaltres parlàvem d'una qüestió... No, és que aquell el que no val, permeti'm, és dir que aquí només n'hi ha un actor, i que, a més, no han fet res. És a dir, aquí hi ha un conjunt d'actors i tots tenen la seva part de responsabilitat respecte al que vostè explicitava. Jo he sentit l'alcalde de Badalona, socialista i d'un oïdor, el que deia i com ho deia. Per tant, escolti, nosaltres no hem volgut fer baluard de Badalona de determinada qüestió. Sí que és cert que només parlaven del Partit Popular de Badalona respecte a aquestes qüestions. Quan parlaven d'altres qüestions no hi havia aquest focus mediàtic ni aquest focus polític. Li faré la consulta d'una altra manera. És a dir, fins on considera que aquest tipus de missatges, és a dir, reforçar, fer un altaveu, una cosa és amagar les qüestions i l'altra fer-ne un altaveu excessiu, fins on considera que pot afectar a l'atracció d'una ciutat concreta, en aquest cas Badalona, pel que fa a la seva oferta gastronòmica, a la seva oferta comercial, etcètera, el pol d'atracció turística que pugui arribar a tenir. Sí, però jo crec que, a veure, és pitjor per tot això la mala gestió, per exemple, que s'ha fet del port, amb els resultats que estem veient, del Badalona, i aquí no fiquem el focus, que intentar justificar que tot això, al parlar de determinats problemes, comporta aquesta situació, entre cometes, dolenta per Badalona. Per tant, nosaltres què parlem? Escolti, parlem d'això, parlem de la situació del port, parlem com millorem el comerç, com potenciem el comerç, quin ha estat el nostre problema a Badalona? Que només érem ressò quan parlàvem d'aquestes qüestions, no dels altres, i això no és responsabilitat del Partit Popular. Senyor Calvo, el deixo amb l'Alçanca, que li vol fer preguntes més personals, i només li quedaran uns 6 minutets. Per tant, pregunta-resposta ràpida, com sempre. Bona nit, Puigbó. Això ha estat un canvi de terç, no?, però en tota regla, què tal? Molt bé, què tal? Molt bé. Com ha estat? Bé? Bé, molt bé. Sempre veiem, clar, la primera part del programa, que hi ha problemes, la gent es preocupa per tot el que està passant en l'actualitat, però jo el que proposo ara és una mica oblidar-nos i tenir també dret aquests minutets a passar-ho una miqueta millor,
i parlar més de vostè. Què li sembla? Perfecte. Sí? Encara que no és gaire interessant, parlar de mi, però perfecte, endavant, endavant. Segurament per vostè no, perquè es veu i es coneix, però a la gent també li agradarà saber com és com a persona. I començaria sempre amb una pregunta que els hi faig, que han de ser molt sincers. Virtuts que cregui que vostè té? Constància, podríem dir. I defecte? A vegades, impaciència. Quins són els seus orígens? Orígens de... d'aquest tipus. Sí, de localització, del record que tingui, dels seus... a Barcelona, però ara porto molts anys visquent i sent regidor a la meva ciutat, a Igualada, i, per tant, des d'aquest punt de vista, més orígens de la meva família, una família de classe mitja, en la que sí que haig de reconèixer uns esforços dels meus pares per tirar endavant, els quatre germans i jo, que érem així. Molt bé. Li dedica, suposo que, moltes hores a la política. Sí. I ha de tenir moltes compensacions per dedicar-se, segur, però què és el que menys suporta de la seva feina? El que més em cansa, sobretot, és l'assistència a sopars, sincerament. I a la relació que... Aleshores... No per la relació, sinó perquè un ja ve molt cansat, etcètera, i doncs això és el que cada cop costa. Aleshores, potser com a polític sí que... en moments com aquests, es permet dir alguna mentida? Perquè jo sé que els polítics, una de les primeres normes és no mentir mai, no? Però pot ser allò de, avui no em va bé, no puc, seria un moment, una ocasió per mentir? No, quan s'ha d'assistir per raó del càrrec, si assisteix, quan no s'ha d'assistir per raó del càrrec, doncs més val si dir, doncs no. Bé, si no fa política, què fa? Quines aficions té? On es recupera l'energia? Intento dedicar-la a la meva família, però que és poc, i haig de reconèixer que dedico poc temps a la meva família. Sí. És aficionat a algun esport, el practica? Haig de practicar-lo, sobretot per una qüestió de baixar pes. I seguidor? Que és evident. I seguidor d'algun esport en especial? Bueno, igual ara tenim el hockey. Uh-huh. Jo havia practicat de jove el handball i, evidentment, el futbol també com a distracció, eh? No com a passió, sinó com a distracció. I ara que parlava de que vostè necessita fer una miqueta d'esport, segons vostè, perquè... No, és evident, home, hi ha coses evidents que no cal. Podríem dir que és de bona vida, dels que li agrada... No, excessivament. No? Som de menjar malament. Sí? De menjar poc sa, però no per menjar molt, sinó per menjar malament, poc equilibrat. Quin seria el seu plat favorit? Tampoc tinc molts. Tampoc el menjar tampoc és una cosa que em cridi molt l'atenció, I sobretot m'he acostumat a una cosa que és molt dolenta, però que faig, que és menjar molt ràpid. I, per tant, tampoc assaboreixo molt, no disfruto molt el menjar, no. Hi ha alguna beguda que li vingui de gust en un momentet? O acompanyar algun plat, que diu que no en té preferits, però... No és que tingui el meu plat, m'agraden poques coses, però tampoc és que sigui una cosa distingida. Beguda. Bec Coca-Cola, que no hauria de beure, que... també, perquè és anem a parar el mateix. S'està castigant una miqueta, Home, sí, perquè m'he proposat, després de les eleccions, intentar amb això i m'estic autoconvencent, Un llibre. Això sí que és una afició que he agafat com mecanisme d'evasió, I, per tant, llegeixo moltes novel·les i ara estic llegint El poder del perro, per exemple, ara l'estic llegint ara mateix. I això sí que... Vaig passar una etapa que em costava molt trobar moments per llegir i ara he trobat moments per evadir-me amb la lectura, però sobretot novel·les, Una cosa per... Distreure's. Distreure's, sí. Una pel·lícula? Una pel·lícula... Ara m'estic convertint en un expert en cinema infantil. Ah. Per tant, les últimes vegades que van sortint, sobretot perquè amb la meva filla, una de les poques coses que faig és portar-la al cinema. I, per tant, del cinema infantil he vist quasi totes. Però així és una pel·lícula que podríem dir seria un tot estiu. Veu, amb això està més concret que no pas a l'hora de parlar dels pactes, senyor Calbó. Perquè encara queda molts dies. El llibre dels pactes ha quedat en una nebulosa, no? Però alguna cosa ha apuntat vostè. Diu, crec que Convergència i Unió, en general, no ens vol i primarà pactes amb Esquerra Republicana. Ho ha dit vostè? Sí, sí, dona aquesta impressió. Per tant, això apunta a una direcció, segons des de l'òptica del Partit Popular, no? Sí. Esperem que m'equivoqui. Bé, deixem temps al temps. Per això. Espero poder-lo convidar en una altra ocasió, ja quan els ajuntaments estiguin ja totalment constituïts, encara que vostè continuarà també de diputat al Parlament. Sí. I de regidor a Igualada, on hi és des de fa molts i molts anys.
uns quants, ja. Moltes gràcies, senyor Calvo, per haver-nos acompanyat. Bona nit, està d'un plaer. Haver-lo conegut. Molt bé, demà serà aquí una altra persona. El senyor Calvo és el secretari d'Organització del Partit Popular de Catalunya i demà parlarem amb el secretari executiu d'Acció Municipal de Convergència Democràtica de Catalunya, Lluís Corominas. I algunes de les preguntes que li hem fet avui al senyor Calvo, demà, dissabte, els hi farem al senyor Corominas. A veure si avancem en tot aquest entrellat que desemboca l'11 de juny en la Constitució dels nous ajuntaments. Que descansin. Elsa, fins demà. Fins demà. A tots vostès també. Fins demà. Els espero. Bona nit.